li passaré per alt les paparrutxades. Ja passaré per alt. I aniré al fons de la qüestió. Li recordaré, senyor Barber, ja que vostè no necessita menjar rabo de pansa que estimuli la memòria, que en el primer pressupost que es va presentar, i que jo era regidor d'esta legislatura, en la Comissió d'Hisenda li vam llançar alternatives, esmenes al pressupost. Vostè no es va dignar ni a contestar. En uns segons va passar la votació i ni ens va contestar. Ens va menysprear. Primera qüestió. Segona qüestió. En les meves intervencions en els pressupostos del 2013 i del 2014 vaig llançar una sèrie d'alternatives per tal que vostès les prengueren en consideració. Cap d'elles no va tindre ni el suport ni la consideració que mereixia. Per tant, jo considero que en nom del meu grup, durant tots els 3 anteriors pressupostos que s'han presentat per vostès, ha hagut sempre alternatives. Una cosa és que les alternatives a vostès els agraden. I per últim, sí, les paparrutxades que diu vostè. I per últim, entrant a la qüestió, el nostre grup manifesta que votarà a favor de deixar el pressupost damunt de la mesa, sí, perquè amb la intervenció que vostè ha fet, senyor Barber, ha demostrat que aquests pressupostos són il·legals. Vostè diu que té por a que el grup socialista els denuncie, els impute, o no sé exactament a què té por, però quan vostè té por és perquè ha fet algun tipus de consulta legal i a partir de les argumentacions que els grups de l'oposició estos dies hem fet posant de manifest el caràcter il·legal d'aquests pressupostos, vostès s'han donat compte que efectivament són il·legals. Clar, estos dos regidors que no tenen recursos